Hace un año, en este pleno municipal, nos comprometimos a constituir una mesa intersectorial que abordara el problema del suicidio. Esto supone una iniciativa pionera y para ello hemos constituido una mesa intersectorial de técnicos municipales de la Generalitat Valenciana, instituciones académicas y asociaciones vinculadas a la salud mental. És des de les institucions, des d'una institució que és eixir d'un acord plenari, una mesa de prevenció del suïcidi, ja és tan valuós en si mateixa que significa que tots els nostres representants de la ciutat de València estan implicats en la prevenció del suïcidi. Porque hay un compromiso claro del Ayuntamiento de Valencia frente a un problema de salud, muchas veces silenciado, como es el suicidio, y que se ha planteado su abordaje desde perspectivas muy diferentes. Esta iniciativa està marcada dins d'una iniciativa més global, que és la València Ciutat Saludable, però aquest grup en concret no és únicament dedicat al suïcidi, a la prevenció del suïcidi i de les malalties mentals. En aquest sentit, jo crec que els professionals de la salut mental podem tindre un valor afegit, si me permet la forma de dir-lo, en aquest tipus d'iniciativa, en aquest grup. Un grup tan divers de persones, perquè hi ha gent de l'Ajuntament, hi ha gent de conselleria, professionals, però també gent del carrer, d'entitats, d'associacions, i també hi ha gent que ha tingut aquesta experiència al seu entorn més pròxim. Això, aquesta composició és única. Además, no tenemos que olvidarnos, el suicidio es la primera causa de muerte no natural en este estado, en España. Además, prácticamente doblando a los accidentes de tráfico. És importantíssim i absolutament necessari que aquest grup existisca, perquè si no fem alguna cosa, la tasa del suïcidi, que en aquest moment està per damunt d'una persona al dia que se suïcida en la comunitat valenciana, va continuar incrementant-se. Este es un problema, el suicidio, que es evitable y por lo tanto se puede hacer cosas. Y por supuesto con toda la empatía y el cariño del mundo para que la persona que se encuentra en esa situación pueda sentir que no está sola ante el problema. Este grupo de composición intersectorial y de carácter participativo en esta etapa tiene como objetivo fundamental la prevención del suicidio y para eso desarrolla 3 tipos de actuaciones o actividades. Una, las campañas para informar, sensibilizar y visibilizar el suicidio y sus efectos, porque entendemos que por su magnitud es un problema de salud pública. En segundo lugar, la investigación, porque queremos conocer, estudiar los datos de nuestra ciudad y hacer seguimientos de estos, porque así podremos ajustar nuestra intervención. Y tercero, la formación para dotar de herramientas a los funcionarios de los servicios del Ayuntamiento de Valencia que en su desarrollo profesional tienen que enfrentarse a situaciones suicidas o que tienen que atender o detectar actitudes suicidas. Y también la dirigimos al tercer sector, al voluntariado de asociaciones sociales o de asociaciones académicas que comparten este tipo de tareas con la administración. El afrontar el problema i intentar buscar solucions. Les solucions me pareixen molt adequades el tema de la formació als diferents especialistes, als diferents tècnics que tenim i bueno, pues una campanya de sensibilització que també és important per a conscienciar, per a canviar aquesta actitud de negació que n'hi havia o pense que n'hi havia en una part dels mitjans de comunicació i demés, i sin embargo que ara mateix el que s'interessa és el contrari, visualitzar el problema per a poder atallar-lo en el moment que corresponga. Esta implicación, esta disponibilidad, esta voluntad de hacer, de contribuir, de hacer posible, a mí me ha sorprendido muy positivamente. El compromís que s'aconsegueix i la força és molt més gran i va més enllà que qualsevol altra ferramenta puntual o potser individual. Todo es positivo lo que hablamos. Oye, pues esto que tú has dicho, pues no lo tenía yo en cuenta. Ah, me habéis abierto el conocimiento sobre este tema. I per a mi personalment m'ha enriquit molt
el poder veure formes, tipus de treball d'altres organitzacions, el qual és enriquidor per a tots. Considero que al final se trataría de aumentar el conocimiento en la sociedad respecto a la conducta suicida para que cualquier persona pueda empezar a formar parte de la solución al problema. L'acció comunitària per a la salut suposa participar activament en la nostra manera de viure, en el que ens interessa, en el que ens afecta la nostra manera de viure al barri, al poble, i quan treballem en promoció de la salut compartim tot el que sabem, perquè totes les persones en sabem coses, en sabem perquè hem tingut aprenentatges, un recorregut vital, hem tingut encerts, hem tingut errades, i quan treballem en promoció de la salut compartim tot això, perquè per dur a taula una bona barra de pa fan falta molts coneixements diversos y moltes sensibilitats. Con toda seguridad, esta iniciativa también vendrá a ilustrar e inspirar al resto de ciudades de la Comunidad Valenciana y, por qué no, al resto de España.